des de qualsevol mena de presó, un de tants solitaris d'aquest moment humà de la pluja que cau. Devria tenir les teues mans, la calor del teu cos. Aqueixa pluja tendra que cau és un deler que mai no s'extingeix. Aquelles hores tan llunyanes d'una vida en projecte, d'un compromís possible. Aquella espera no mai més enyorada. Recorda el dolor de l'absència i l'altiva presència dels companys solitaris que ho sacrifiquen tot. No tinc les teues mans, un vent gelat, records, i la teua paraula sempre benigna per a mi, i el nostre fill protegit pel teu cos, com l'esperança immensa dintre un món limitat. El que voldríem ésser, el que voldríem dir, el que mai no serem, ho heretarà sense voler. Amb el nostre silenci o amb les nostres paraules. La pluja cau, l'absència i la nostra esperança d'unió és només un silenci entre tantíssims més. L'únic minut que ens resta el cremaríem per l'amor o amb la copa de conyac que ens conhorta una mica i elegirem sens dubte aquell moment, desert de l'esperança. Després estimarem la vida, l'estimarem com ara, sense una veritable inclusió.